Continuem a la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de parlar en una bona amiga de la Fira del Llibre i una bona amiga dels lectors, especialment dels lectors infantils, que és Teresa Broseta, que es ve a presentar una reedició, On s'amaga la son, un llibre per als més menuts, editat per Edicions del Bullent amb il·lustracions de Cantó Nieto. Teresa, benvinguda. Moltes gràcies. Ja te trobàvem a faltar. Gràcies. Jo també trobava a faltar passar per la fira enguany. On s'amaga la son? Una reedició? Clar, home, és que a veure, la fira és bàsicament per presentar novetats, però no només de novetats viuen els lectors, no? Però també és una novetat dir reedit una clar, obra. Clar, clar, efectivament. Reedit una obra. On s'amaga la son? Què trobem en aquest llibre? Trobem una història molt senzilla, molt tendra, d'una criatura que, després de complir tots els rituals abans d'anar a dormir, que són aquests rituals que els especialistes diuen que no fallen mai i que després de fer-los les criatures s'adormen segur, i no sempre passa. Aleshores, en aquest cas no passa i son pare ha d'ajudar-la a trobar la son. Quins són els valors que has volgut transmetre en On s'amaga la son? A veure, en primer lloc és un llibre d'afectes, no? De la tendresa, la importància de dedicar un temps diari i de qualitat a més menuts. En aquest cas és el pare que ho fa per una qüestió tan senzilla com que a casa de sempre, primer mon pare i després el meu home, han sigut pares presents, participatius i pares que han fet aquests rols, no? Senzillament no és un llibre que parli dels rols masculins o femenins, senzillament reflectís una situació que avui en dia, per sort, comença a ser molt normal. I habitual. Habitual, per sort. Recordes, encara que el llibre és un llibre de 2011, recordes aquell procés d'escriptura? Sí, sí. Sí que el recordo, i recordo també la primera vegada que vas parlar de la possibilitat de que aquell text acabara per ser un llibre en Cantó Nieto, vam parlar en un avió, segurament perquè no és un lloc habitual, ho recordo perfectament, després vam parlar en Núria, l'editora, i de Bullent, i no res, i va sortir al final, i jo el vull molt. El llibre està tant en una edició en valencià com una edició en castellà, on s'esconden els sueños, que també la traducció va ser teua. Sí, sí, sí. A mi m'agrada traduir, mira, és una cosa que no sabia que m'agradava fer, però m'agrada. I si són els meus textos... No és que no me fie, home, és que qui va saber millor que jo allò que volia dir, no? Pense. Però és difícil. És que a mi m'agraden els reptes. Sí. I una vegada vas parlar amb Bernardo Achaga i em va dir que ell no podia fer-ho. No podia fer-ho, diu, perquè... Li passa a molta gent. No troba les paraules. Li passa a molta gent. Jo sé que també el tema del bilingüisme és un tema controvertit, no? Però jo de veres que és que el meu cap funciona en les dues llengües a la mateixa velocitat i de la mateixa manera. Segurament perquè vaig viure una infantesa bilingüe, la qual n'hi havia gent que parlava en valencià, gent que parlava en castellà, ningú es canviava de llengua, tot el món s'entenia. Aleshores, el meu cap funciona. I si a lo millor és una paraula que m'arriba al cap, si m'arriba en castellà o és una frase feta, si és una expressió, ja no puc canviar la història de llengua. I com va ser el treball en Cantó Nieto des d'aquell avió? On s'amaga la son? Va ser molt bonic, perquè Canto és una persona encantadora i jo crec que els dibuixos ho transmitissin, no? Esa tendresa, esa dolçor. Va ser un treball molt xulo, molt bonic. I de fet m'agradaria repetir. Mira, jo sempre aprofito aquestes coses per dir que m'agradaria repetir l'experiència. Però va ser còmode, no va ser de... Fes-me així, això no me quadra, no m'entra, perquè fer un llibre infantil, la gent pensa que és molt fàcil, però és una cosa molt complicada, sí, molt però complicada. En aquest cas va ser dir-li, mira, tinc un text que no sé, que pensa que tu el sabries interpretar molt bé, perquè el que fan els il·lustradors, les il·lustradores, és interpretar allò que els escriptors tenim en el cap, no? Que és una tasca molt difícil i més per algú com jo, que sóc absolutament inútil per al dibuix. Aleshores, em fascinen. I senzillament ella va llegir el text, primer, si no t'agrada el text o si no te va, no passa res, li va agradar, va trobar-se amb ganes de fer-ho i vas començar a enviar esbossos i dibuixos i no res, va sorgir molt fàcil. Eres una autora molt prolífica, eres una autora molt reeditada, però també una autora que compta en noves edicions i noves històries. Sí. En què estàs treballant ara?
Estic treballant en una història infantil que m'agradaria acabar prompte i m'agradaria que ver a la llum. I de juvenil vas a tornar? Vaig a tornar perquè tinc idees en el cap que vull contar. Aleshores, no sé si tardaré molt o poc, espero que poc, però sí tinc intenció de tornar. Bé, de moment se quedem en esta reedició d'On s'amaga la son. Teresa Broseta, un plaer, com sempre, parlar amb tu i que no te se'n vagin mai les ganes de contar coses. Moltes gràcies, un plaer estar amb tu una vegada més.